Va, Cari. Ara jo cal que tregui saca. Atenció, que el Cari es tirarà. Des d'aquí. Encara cauré jo l'aigua. Mira, mira, atenció. Té pitada. Ja estic gravant el nen que fas, papa. Que si no, abans m'ha sortit malament. Tens apartat, perquè... Va, Cari, que això... Dic que no estaries mitja hora. Ara s'ho està pensant. Per on tirar-se, pensa. Va, Cari. Vinga, va. Tu puedes. Va! Què estàs fent? Una muntanya o què? Va, que se'ns acaba la bateria. A mi no, potser t'ho fico. Va! Atenció. Que si no, no sé què farem el vídeo. Vinga, va! Que tothom t'espere. Cau! Cau! Uf! Hòstia, tio. No. Va, pa, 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 pa. Va, papa, va, que tens fans. Se m'acaba la bateria, se m'acaba la targeta. Papa, que la mama se li acaba la targeta. Va, que estem gravant de fa mitja hora. Que m'han mal els peus. Papa, papa. I ara! Ja l'he parat. On és el papa? Al fons. On està? Ai, menys mal. A veure? Espera, espera, que encara surt. Molt bé, Cari.